Beniparlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Monferrer. Benvingudes i benvinguts a un nou Beniparlem, un podcast que és un poble en què tot el món està convidat i convidada a aprendre valencià. Vos heu fixat que de vegades m'agrada dir benvinguts i benvingudes, benvingudes i benvinguts, convidades, convidats. Es tracta d'un ús del llenguatge inclusiu i és el tema que tractarem avui. Aprendrem per què és important i com podem utilitzar-lo en el nostre dia a dia sense que els nostres enunciats es facin massa pesats. Esteu preparades i preparats per aprendre noves expressions sobre el tema? Comencem! Avui tenim amb nosaltres a Imma Navarro, que és una experta en la matèria. Bon dia, Imma. Bon dia. Benvinguda. Gràcies. Imma treballa per al DOC, per al Document Oficial de la Generalitat Valenciana. També fa cursos de formació sobre llenguatge inclusiu en l'AVAP, que és l'Institut Valencià d'Administració Pública. I a més, té una tesi doctoral sobre els usos inclusius del llenguatge en l'administració pública. Per tant, eres una gran experta en la matèria. No tant. Però bé, així estem a veure què passa. Comencem definint els termes. Podries explicar-nos què és exactament això del llenguatge inclusiu i per què és important? El llenguatge inclusiu és un fenomen lingüístic, és un fenomen social, que compromet canvi, compromet evolució, qüestiona els processos de normativització de les llengües. Per què? Perquè comença a relatar, a descriure noves realitats, per tant necessita nous usos. D'alguna manera sempre hem estat immersos dins del masculí genèric, una visió molt androcèntrica a l'hora d'escriure, de contar, de relatar la vida, el que ens passa per davant, i estem en un punt importantíssim que ja va un poc de la mà de la sociolingüística, llenguatge, societat, relacions entre llenguatge i societat, i la part de la sociolingüística, que d'alguna manera també té antropologia, psicologia, sociologia, tot això forma part del llenguatge. Clar, el llenguatge no és un ens abstracte que dius i ja està, no. El llenguatge està dins de la societat i, per tant, la interacció és evident. D'ahir la importància, al meu parer, de fer-ne un ús conscient, inclusiu del llenguatge. I en comparació amb altres llengües, el valencià és una llengua que presenta unes problemàtiques més o menys elevades quant al llenguatge inclusiu. A veure, mira, Aina, jo treballo com a tècnica lingüística al Diari Oficial de la Generalitat Valenciana, com molt bé tu has dit, i treballo valencià-castellà. És la redacció, la traducció, la revisió de textos que a diari podreu veure al Diari Oficial publicats tots els dies. Anem a veure, tractem llengües romàniques, no n'hi ha cap dificultat. Ara bé, sí que m'agradaria apuntar, ja que m'ho preguntes, pel que fa a lèxic, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua està molt més actualitzada en els desdoblaments pel que fa a les professions. I no és una qüestió perquè jo soc d'ací, treballo així, no, és una dada objectiva, perquè te'n vas a la RAE, a la Real Acadèmia Espanyola, i també fa desdoblaments de professions de càrrecs, però, per exemple, nosaltres en valencià tenim un estudiant, una estudianta, i en castellà, de moment, tenim una estudiante, invariable. És cert. Val? I el tema d'electricista i totes aquestes professions amb la beneficia el llenguatge inclusiu o no hi té cap relació? Les paraules d'una sola terminació fins que es va decidir per l'Acadèmia Valenciana que en fora de dues, com electricista, electriciste, que estàs apuntant, la meva opinió d'una sola terminació per mi era correcte, perquè d'acord amb el determinant que li posares, un electricista, una electricista, funciona. Fins i tot n'hi ha contextos que es pot ometre el determinant i ja fas amb menys més, és a dir, ja fas la inclusió sense marca de determinant. És electricista. Per exemple, necessitem electricista. A veure, electricista. Pot ser Maria, pot ser Joan. És cert, sí. Val?
Per tant, només sol·licitant en un imprès de la Generalitat Valenciana, tu vas a presentar-te a unes oposicions i a l'imprès fica sol·licitant. Si fica el sol·licitant, si fica la sol·licitant, ja estàs marcant. Val? I estalviant espai podem ser més inclusius en aquest cas. En aquest cas. Doncs sí. I en el cas dels mitjans de comunicació, penses que tenim un paper important en esta promoció del llenguatge inclusiu? Importantíssim. I ho fem bé? Ho fem bé? O regular? O més o menys? Mira, per exemple, tenim una paraula que crec que és interessant. Nosaltres tenim, als mitjans de comunicació, sentim parlar de la fiscal Susana Gisbert, de la fiscal Dolores, no me recordo el cognom, la fiscal Dolores Delgado, exactament, gràcies, Dolores Delgado. A veure, realment és la fiscala. I els mitjans de comunicació insistentment diu el fiscal, la fiscal, la fiscal. Aleshores, Dolores Delgado és la fiscala i Susana Gisbert és la fiscala. Hauríem d'anar avesant-nos a aquesta forma. Passa una cosa, moltes vegades una de les tècniques per a fer un llenguatge inclusiu, un discurs inclusiu, entenedor, amable, que siga correcte, estilós, que estiga bé, que agrade, que sense adonar-te'n comences a entrar i aquesta qüestió. Per a fer això necessites fer desdoblaments moltes vegades i els desdoblaments sempre estan mal vistos. És com la es consideres totalment naturals i utilitzables i pràctics. A veure, hi ha una falsa creença d'allò que desdoblar és repetir. Ai, és que són textos molt feixucs, molt repetitius, perquè, clar, infermer, infermera, professor, professora, metge, metgessa, per què repetir? És que, però hi ha per a mi, un error de base, i és que repetir és dir infermer i infermer. Això és repetir. Clar. Però dir infermer i infermera no és repetir, és legitimar. És legitimar a una persona en el seu espai social, laboral, professional. Infermer i infermera. Doncs crec que ha quedat tot ben clar i ara el que farem serà donar pas als nostres oients i a les nostres oients o oyentes. Oients, invariable. A les nostres oients, invariable. Amb unes notes de veu que després comentarem. Endavant. Angela Merkel i Donald Trump en lloc d'Angela Merkel i Trump. Silla està d'enhorabona en lloc de els sillers estan d'enhorabona. El professorat en lloc de els professors. Els treballadors i les treballadores. Informe mèdic en lloc de informe del metge. Amb empadronament A en lloc de està empadronat. Imma, et semblen bons suggeriments per part dels oients, estos canvis? Sí. Sí, en tots els casos, per exemple. A veure, el llenguatge és, com deia Eulàlia Lledó, dúctil, maleable i podem fer-ne moltes versions. Sí, però en aquest cas, per exemple, quin benefici obtindríem de canviar informe metge per informe mèdic? A veure, informe metge, pensa que és incorrecta l'expressió, és un informe mèdic. Correcte. En aquest cas sí que inclús és una qüestió de correcció, és informe mèdic. La correcció, la paraula, l'expressió correcta és informe mèdic. Informe mèdic o informe del metge. Això sí, informe del metge, informe mèdic, però informe metge és incorrecte. Queda clar, oients? Doncs després també la qüestió de desdoblar, ja has dit que ens pareix adequada, els treballadors i les treballadores, cap problema. I la diferència entre els professors i el professorat? El col·lectiu. Depèn també del context. Moltes voltes, quan abordem un text per a passar-lo, convertir-lo d'una manera més inclusiva, amb expressions que relaten millor tota la realitat que tenim en el món, hem de recórrer a col·lectius i hem de parlar del professorat, de l'alumnat, de la direcció del centre, hem de parlar de la intervenció, hem de parlar de l'advocacia general i no de l'advocat general, o hem de parlar de la inspecció mèdica o la inspecció educativa i no de l'inspector mèdic o l'inspector educatiu. Vull dir, tot això, d'una manera molt subtil, és el que va quallant i va entrant dins del llenguatge administratiu i tant de bo als mitjans de comunicació i tant de bo a l'àmbit escolar. Tres esferes que tenen una gran projecció social. El col·le, els mitjans, l'administració pública.
doncs ho intentarem fer i a poquet és una faena que s'ha de fer progressivament. Clar que sí. I després d'escoltar i comentar els àudios de les persones que ens escolten, passem a uns casos pràctics, d'acord, Imma? En este cas, et pregunte, tot i que ja ho has estat d'alguna manera avançant, en lloc dels alumnes, què convindria més dir? A, els alumnes i les alumnes, B, els estudiants, C, l'alumnat. Què triaries? Mira, fins i tot també ja la Universitat Jaume I a Castelló utilitza molt l'estudiantat. És cert, sí. Una altra opció. Val? Jo diria, canviaria l'ordre també, diria les alumnes i els alumnes, perquè fixa't que en els desdoblaments sempre fiquem el masculí primer. Aleshores són qüestions subtils, però pensa que són interessants. I aquesta part social o més subtil de la llengua, que sembla que no, però que té influència en tota la societat, és la que jo haguera triat. L'alumnat depèn del context, de la llargària, si és un imprès, si és un informe, les vegades que parle de l'alumnat o no. Depèn del context. O vaig jugant en el context, sobretot. Clar, de tot, com està organitzat aquest text. Aleshores, sí, l'alumnat, les alumnes i els alumnes... Eixes serien opcions bones que ens recomanaries. Que jo recomanaria, sí. Un altre cas, vinga. Què diríem? En este cas tenim dues opcions. Els candidats a la presidència o les candidatures a la presidència? Les candidatures. I si vols dir les candidates i els candidats... També. Prioritzant la forma femenina seria una recomanació... Un canvi d'ordre. Per anar marcant, perquè segons el que estic interpretant, per a els usos del llenguatge no només reflecteixen la realitat, sinó que també la creen, no? Els usos totalment. En àmbits formals, públics, totalment. També són model de referència. I en aquest sentit, tot i que altres formes també són normativament acceptades, però a vegades cal predicar amb l'exemple, no? Clar, el masculí genèric és un gènere gramatical correcte, correctíssim. En cap moment es diu el contrari. El que passa que hem de fer solucions explícitament inclusives, més enllà del masculí genèric. Perquè moltes vegades el masculí genèric no descriu bé la realitat que tens al davant. No la descriu bé o no. Tu estàs parlant, per exemple, infermers, no? Per exemple, ara estem en una notícia que estic duent el seguiment des de fa temps, des d'abans de la pandèmia i ja en pandèmia, gràcies al treball de los médicos y las enfermeras, els metges i les infermeres, els metges i les infermeres, val? Aquesta subordinació constant, jeràrquica, acadèmica, laboral, sempre. Però és que ara l'administració pública diu i per fi hem aconseguit la infermera escolar. És cert. Aleshores, mira si els mitjans de comunicació teniu en aquest sentit influència i projecció en aquest sentit. És que la infermera escolar, què és? Només dones, xiques, que treballen en el col·le. Els metges són homes i les infermeres dones. Això marca moltíssim i no legitima l'espai públic laboral de la dona. Consolida una sèrie de bretxes. D'estereotips molt esbiaixats. Sí. Doncs Imma, podríem estar hores i hores parlant d'aquest tema tan interessant, però passem en un momentet a la secció de comprensió que es diu Para l'orella, i si vols acompanyar-nos hem agafat un fragment d'un text i simplement anirem llegint-lo a veure què faries perquè fora una opció inclusiva, d'acord? Molt bé. En este cas, per exemple, és una circular escolar que diríem benvolguts pares, un any més s'aproximen les vacances de Nadal, en què els xiquets s'omplin d'il·lusió esperant que els Reis d'Orient els envien el que més desitgen. En este trosset ja trobem algunes coses que es podrien comentar, no? Benvolguts pares. Benvolgudes famílies. Benvolgudes famílies, perquè ja no és l'associació de mares i pares ni de pares, no? Ara són... Hem passat de ser la AMPA a ser... No, hem passat de la APA fa 30 anys, 40 anys. Quan jo era xicoteta era l'APA. Sí, era APA, després AMPA, després AFA, sí. Associació de Famílies de l'Alumnat, sí. Perquè, clar, la diversitat, a més que és una realitat que el llenguatge ha de transmetre, aquesta diversitat, per això els usos socials del llenguatge, i aquesta responsabilitat que té el llenguatge per a descriure tot el que té a la societat
Jo em diria estimades famílies. Estimades famílies, Clar. un any més s'aproximen les vacances de Nadal en què els xiquets s'omplin d'il·lusió. Només els xiquets, Les xiquetes i els xiquets, ahí podem desdoblar. en què les xiquetes i els xiquets s'omplin d'il·lusió esperant que els Reis d'Orient els envien el que més desitgen. Seria una opció que ens recomana Imma. Doncs, Imma, moltíssimes gràcies i ara ja acomiadem el programa. Això ha sigut tot per avui. Esperem que este capítol de Venir Parlem vos hagi ajudat a comprendre millor el llenguatge inclusiu. A mi m'ha ajudat, certament. I gràcies a la nostra convidada, Imma, Gràcies a vosaltres. que ha vingut a posta, sí, per a Moltes il·lustrar-nos una gràcies. mica més. Encantada. I recordeu tornar a la vila de Beniparlem quan vulgueu per a repassar, per a aprendre valencià, per a conèixer curiositats sobre la llengua. Fins prompte! Beniparlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Monferrer.